primer l'oli, els alls, el picant, les pedreres, i després li fiques el piber roig i una miqueta de caldo. Li fiques una tongueta de quereguilles baix perquè si s'agarra val la pena que s'agarre una quereguilla que no un tros d'anguila. I després tongar d'anguila i tongar de quereguilla. I provar el punt d'ell. Ja està. Ya, ¿no? Ahí se allí pebre. Quina barbaritat de gent. La cua és bona. Anem a veure altra volta el de Llipebre. Això ja que veureu bé. Acabant-se de fer. Prou, massa. Així no ve. Peris, mesura en coneixement. Entrellat i en coneixement. Entrellat i en coneixement, ja que mesurar, atenció, perquè la cua és grossa. La cua és grossa. La secretària. No, ja lo tengo, Quina guata. Peris, unes paraules. Estic aborronat. Estic a la Llipebre, Catarroja bressol de la Llipebre. Quants concursen? 100 i picotà. Quants? No sé si hi havia 140 per ahí. 140? 140? Conferència. A búsqueda s'ha descalificat. Ara què pongo? 140? Peris, 140? 150. 150? 150 participants en el concurs de Llipebre. Escolta, i tu ara què fas? Mesures la quantitat perquè el taste el jurat, El no? jurat. D'on són vostès? Jo soc del genovès. Del genovès? Juga a la pilota però fer a Llipebre? No, la meva amiga. Ah, Però visc en genovès. val. I ha fet a la Llipebre, me'l pot ensenyar? Sí, claro, mira, ben bo. Cochinet, però deixem-lo-li. Com està? Què diu? Cochinet? Està cochinet. Està bon, però d'aspecte no passa. La querella desfeta. La querella desfeta? Malament això, no? Un poquet oliós. Un poquet oliós també. Què és el que valorem més en la Llipebre? Que estiga tot el conjunt bo. I la salseta? L'oli que fiquen en la salseta, el conforme el guisen, perquè n'hi ha moltes que entra l'anguila uruguanya és molt bona i resulta que l'anguila la tastes preciosa, però que és la querella, el que és el que fan l'oli i tot això, ho fiquen gorrinetes. I el piber roig que no. Perfecte. Home, el que valorem primer és la vista, si n'hi ha un bon color, si el caldo està ben fet, si la querella pot entrar i després el sabor. Però bueno, el més important de la Llipebre, a banda, enguany les anguiles són molt bones. Les anguiles són bones i la querella normalment és bona, però n'hi ha que veure que tot ha que lligar. Si no lliga, no fem res. I la salseta? Així no n'hi ha salseta. En la Llipebre no n'hi ha salsa, n'hi ha caldo. I té que estar... Com té que estar? I el caldo té que estar en el seu punt. El caldo té que estar lligat, no té que haver medalles d'oli, no té que haver en excés de color, perquè si hi ha un excés de color és que el piber roig està fet massa o s'ha cremat o n'hi ha en excés. Els que n'hi ha d'ahir són els que passen l'última... Hasta ara 114. Vostès són els provadors dels finalistes. Ja ho entenc. Hasta ara 114 plats. 114, eh? Hasta ara 114 plats. Mare de Déu. I si el veig... Caldós. Caldós, desllavassat... Pues sí que el veus. És que soc del Palmar, No sé, a veure si m'entenc. Jo també entenc de... Però clar. I coent. Vostè... Massa coent. N'hi ha un filtre. Hi ha un primer filtre que el que no és una Llipebre bo, per passar així, se descalifica. El que no té color, el que no té presentació, no se descalifica.
I pues passa així, els allipebres que estan bons passen així. I així ja pues, mirem que estiga bé de presentació, de gust i d'això. I després ja, en funció de cada un valora una cosa, cada un veu des d'una perspectiva, perquè tenim un home que és des de la vista del gourmet, de la persona que degusta, un home que potser no sap el pebre, però sap tastar-lo molt bé i sap exactament com és. Des del crític i els pescadors també normalment tenim un home que ve de la Universitat Politècnica, que Miguel Jover, que avui per un problema personal potser no ha pogut estar, però que és un home que té un criteri impressionant també en el tema de la llibreria. Miguel Jover, és catedràtic del Politècnic i és un home que normalment estem així sempre Què és el que valoreu exactament quan ja passen aquí? A veure, valorem, nosaltres diguem que estigui bo, que sigui una llipebre tradicional de Catarroja, que sigui una llipebre que tingui el caldo treballat, que no vagin... També, si això és una llipebre no arriba, si sempre la presentació és bona, i després el gust, cada un el seu tradicional. A mi m'agrada coentets, n'hi ha persones que no s'agraden coentets, però que no puntua més perquè m'agrada més el coentets, sinó en general, la puntuació d'un 5, no sé, la cosa personal. Heu tingut que tastar massa, eh? No. Quants porteu? 24. De 150 que s'han presentat? Està bé la mitjana. Sí, no, està molt bé. Ahí teniu un filtre bo. Encara faltaran 5 o 6, però normalment això, entre 25 i 30 són els finalistes. Molt bé. Això no vol dir que els altres estiguen roïns. El que passa és que uns no arriben a l'estàndard que nosaltres volem i altres no arriben perquè tenen un ingredient de fora que s'ha afegit, que no és el pebre El pimentó de vera, per exemple. O li fiquen julivert, o li fiquen... Picar. Exacte, li fiquen una picada d'armela i coses així, i això no. Molt, i això, sentint-ho molt, no... No està dins. A la millor la llipebre està de categoria, però no és l'estàndard que nosaltres busquem i ja està. Enric, la llipebre de Catarroja. La llipebre és una cosa molt nostra. Llipebre i anguiles. I a defensar les anguiles que les animalets estan patint a muntó perquè se'n van a los mar de los Sargazos i tornen així molt debilitats. Entren per el Perellonet, a l'Albufera, saluda a la confraria de pescadors del Perellonet, les angules. Som el primer lloc de la península ibèrica que va pescar angules i sense angules no n'hi ha anguiles. I la conselleria està fent per a que n'hi hagi angules i anguiles tot l'any. Però és un plat molt nostre.